Pero tú no te vas a llevar sales, ¿no? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Per les nostres festes de Bolo de Cristians, per el nostre poble de Ontinyent i per el nostre nord-est, arriba el gran dia de la setmana festera Ontinyent amb l'entrada de les festes de Moros i Cristians 2022. Un dia on afloren les emocions a flor de pell amb el record dels dos anys d'ausència festera provocats per la pandèmia. Així s'ha fet saber amb l'arrencada de l'entrada cristiana durant la vesprada d'aquest divendres, on s'ha proclamat l'orgull per les festes de Moros i Cristians a Ontinyent. El meu germà, un fester llaurador, que ha sigut quasi de tota la comparsa. La primera protagonista de la vesprada ha estat la capitana cristiana, a càrrec de la comparsa Llauradors. Els festers han desfilat pels carrers principals de la ciutat, vestint les seues millors gales i amb un sentiment que es contagia als milers d'espectadors que han acudit a gaudir d'aquest gran dia. Un any destacat per les ganes que hi havia per tornar a la festa, a la il·lusió, a la música i a una de les tradicions més característiques d'Ontinyent. Una experiència que jo crec que la durem ja per a tota la vida, perquè han sigut 3 anys d'espera, damunt a les 3 se mos ha posat a ploure, que jo ja es començava a dubtar. Un amic meu del coll m'ha cridat i diu: tranquil·la, que no és Sant Jordi, que et deixarà de ploure. I efectivament hem tingut sort i ha deixat de ploure. I bueno, és inexplicable, és una experiència que has de viure-la. Has de viure. Moltíssima emoció. M'han recordat de molta gent que avui no podia estar així perquè ja no estan entre nosaltres, i per a mi ha sigut molt emocionant, molt. Entre la nombrosa multitud que acudeix, se destaca la presència de l'alcalde, Jorge Rodríguez, així com nombroses autoritats. Jo crec que feia ja 2 anys que no disfrutàvem de les festes i que hi havia moltes ganes de festa, molta fam de festa, i així no ho ha reconegut la gent, no? Amb aquests aplaudiments, fins i tot quan ha començat a ploure un poquet, tornant de seguida als seus llocs, i la veritat és que hem tingut la sort de disfrutar
tant d'una capitania cristiana magnífica, en este cas comandada per Reis Albó. Hem vist com la gent ha estat en tot moment aplaudint i, bueno, la capitana donar-li l'enhorabona, que a pesar de la pluja, a pesar del vent, hem estat així aplaudint a aquesta capitania. La capitania espectacular, la resta també, i la gent del públic també amb moltíssimes ganes, perquè n'hi havia moltes ganes, igual que fa sabent que hagi plogut una miqueta, així estem i així estarem. La veritat que fa goig estar així. I després de 2 anys de pandèmia, renaixem, no? Renaixem de les cendres i fem també que les festes de moros i cristians tornen a posar en valor la nostra economia, no? I el que han patit els artesans i artesanes durant aquest temps. Que ha rebassat totes les meves expectatives d'altres llocs que he vist i m'ha agradat moltíssim, la veritat. Me pareix impressionant, però també me pareix impressionant l'actitud dels festers, de la gent que està desfilant i de les bandes de música que han aguantat estoicament la pluja i han seguit desfilant impertèrris com si no passara res. La vida ha tornat. I encara que l'oratge no ha acompanyat del tot, el desfile ha estat complet com cada any amb la participació d'espectaculars balls a càrrec de les escoles de ball Màsters Ontinyent i Òpera. Bueno, pues en cada comparsa hem tingut una tasca a desenvolupar, no? Però en la Capitania Cristiana hem tingut un espectacle que estava basat en les arrels i en la cultura i en el sentiment més propi del nostre poble, que era l'espectacle es diu Terra. Així en l'embaixà és una temàtica més guerrera. El primer ball dels escuts està representant les lluites de les fronteres de la Comunitat Valenciana, quan la rebel·lió. I este ballet és l'expulsió dels moriscos. La diosa Wicca, que realment és la diosa lluna. Entonces està basada en les 3 fases de la lluna. La lluna creixent, que és la lluna jove, la lluna plena, que és la lluna madura, i la lluna menguant, que ja és la lluna més major. Entonces han volgut simbolitzar-ho en el canvi de vestuari, perquè anaven de dorat i de plata, i també anava l'altre grup que anava de bronze. Crec que, no sé si la gent ho haurà entès, però per lo menos el resultat ha sigut magnífic. Una entrada cristiana marcada per la presència absoluta de cents de festers de totes les comparses cristianes que no dubten en sentir-se orgullosos per la seva festa. Per finalitzar, la comparsa Arquers s'encarrega de tancar l'entrada cristiana amb el seu ambaixador i abanderat, deixant així un sentiment d'orgull i passió, tant per als festers com per a la ciutadania. Molta emoció, molt de tot. S'ha mumit un poquet al principi, però la veritat que ha sigut bé, perquè ha començat a ploure i estàvem tan pal a carrossejar. Pues és algo que no vaig a oblidar mai.
és increïble, és increïble. L'ambient del carrer, tot el públic esperant-nos i com reaccionaven tots, ha sigut francament increïble. No ho havia viscut mai en res i crec que no tornaré a viure mai. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.